Són bons, els músics, el Humphreys Quartet, molt bons. Us ha agradat? Sí. Moltes gràcies a tots els assistents, pretenques i pretencs, que ens heu volgut acompanyar aquest any també en l'entrega de guardons Ciutat del Prat. La vostra presència acredita l'encert i la importància d'aquest reconeixement públic que fem avui a representants d'entitats i també de professionals que formen part de la vida de la nostra ciutat i que de forma rellevant ens ajuden a construir un projecte de ciutat que més vegades hem parlat és un projecte col·lectiu. I ha de ser un projecte col·lectiu, de responsabilitats compartides, on les institucions, l'Ajuntament, té un paper important, però el Prat d'avui, de l'any 2017, no es podria entendre sense conèixer la important representació de moltes entitats de tota mena, una gran diversitat social i cultural, de persones que participen i que expressen el seu compromís cívic, de vegades amb passió, sempre amb dedicació i generositat, enfortint la vida quotidiana de la nostra comunitat. Sempre que tinc oportunitat, crec que parlo que el patrimoni col·lectiu més important que tenim a la ciutat del Prat és una comunitat fortament vertebrada amb una cohesió social molt intensa i molt positiva. La cohesió social i la convivència que gaudim en el Prat és el patrimoni de tots i de totes més valuós. I crec que probablement una part de l'èxit que explica que aquesta realitat la puguem verificar dia a dia és que el Prat és una ciutat que té una enorme diversitat d'entitats de tota mena, alguns centenars d'homes i dones que dediquen molt de temps de la seva vida quotidiana amb un compromís cívic a la ciutadania, en allò que els hi plau o els hi agrada, i ens ajuden a tots a anar construint com a formiguetes el projecte de comunitat, el projecte de la comunitat de pretencs i pretenques. Crec que això realment és el més important. Avui, amb els premis i els guardonats, que després coneixereu, veurem que són l'expressió d'aquesta diversitat. Hi ha professionals, però també hi ha representants d'entitats, homes i dones d'entitats, i també a títol personal de persones professionals, treballadors, que fan de la seva dedicació una expressió de qualitat, de professionalitat i de compromís a la ciutadania. I això ho necessitem molt i certament estem molt agraïts. Per això el jurat, els grups polítics, el jurat, moltes gràcies per la seva sempre voluntat de consens, hem pogut fer aquest reconeixement a persones molt diverses que representen aquesta riquesa social i cultural que em referia anteriorment, que és el Prat. Probablement continuem necessitant referents. Jo soc pretenc o pretenca, per què? Per un sentiment de pertinença. A ningú li obliguen a sentir-se pretenc. Em sento pretenc perquè m'identifico en la meva ciutat, físicament, en el paisatge, en les persones, en les entitats. I aquest sentit o aquest sentiment de pertinença el construïm de mica en mica a través d'aquests referents socials que després veureu i que avui els farem aquest reconeixement expressant un agraïment. El sentit de pertinença, l'orgull de ciutat, s'ha de construir i s'ha d'enfortir, s'ha de regar cada dia, i això ho fan centenars de persones que formen part de la nostra comunitat. De vegades que uns i altres no els coneixeu, no els coneixem i no sabeu efectivament quina tasca desenvolupen, però la fan i és molt important. Compromís. De fet, la resposta a "i tu què fas per la teva ciutat?", que crec que segueix sent una pregunta interessant, i tu què fas per la teva ciutat? Què vol dir per la teva gent? Tu què fas? Doncs bé, els guardonats d'avui, homes i dones, tots en la seva trajectòria, veureu que ens poden explicar molt fàcilment la importància i la valua de la seva trajectòria vital i professional. Ells fan molt per la nostra comunitat.
i fan que aquesta diversitat ens permeti confiar en el nostre millor futur com a ciutat, el nostre lloc al món. Si volem construir un món millor, crec que el necessitem. El nostre espai d'implicació probablement és el Prat. La millor manera de fer un món millor és construir una societat més saludable, amb valors, més justa, més solidària, més culta, més educada, en el nostre petit espai, que és el nostre Prat, el nostre lloc al món. Moltes gràcies als guardonats, us necessitem, estem orgullosos de vosaltres, fins a sempre.